Bona tarda a tothom. Estic molt agraïda de poder fer com una espècie d'explicació de com crec que era el meu avi com a home amb tots vostès, precisament en una casa que és una de les cases modernistes en el seu interior més ben conservada del món. Mira. Ha passat un. Ara us presento a Domènec i Montaner amb la foto que va fer el Ramon Casas. De físic, el meu avi era una persona d'estatura normal que parlava molt baixet i que tenia un aspecte més aviat elegant. Però com era en realitat Domènec i Montaner? Mireu, la Cristina ho té més difícil que jo perquè ella és d'una generació diferent. El meu pare m'ho podia ensenyar, però no. Jo vinc, com deia el Raimon, jo vinc d'un país, d'un silenci antic i molt llarg. Quan va acabar la guerra, la gent tenia por d'enraonar. Qualsevol cosa que es digués que podia ser interpretada d'una altra manera podia ser un desastre perquè el franquisme et podia enviar a on sigui. Amb la qual cosa la gent va optar per no dir res de res. Devíem parlar només del temps, però... L'avi ho va tenir molt malament en aquest moment, per dos motius. Primer, l'avi havia sigut un gran arquitecte modernista i el modernisme havia passat de moda. Però no solament havia passat de moda, sinó que era la cosa més cursi, ridícula i carregada del món. Va haver-hi gent que va opinar que el Palau de la Música Catalana tenia que anar a terra i com així devia anar tot. El silenci. A més, el meu avi era un polític català que havia estat a les bases de Manresa, el qual s'havia fet notar. I a més, havia estat a la candidatura dels 4 presidents i havia sigut diputat a les Corts de Barcelona, de Madrid, perdó. Tot això encara estava superprohibit, perquè això era parlar de catalanisme i no sé si us en recordeu allà aquella cosa que deien masones, no sé què, i separatistes. Doncs fatal. L'únic, pel meu, això és la casa Domènec de Canet de Mar. L'únic puesto on el silenci no va existir mai és a Canet. A Canet els era igual, es parlava de Domènec, de la casa Domènec, el que havia fet en Domènec, perquè Canet estava molt orgullosa de tot el que havia fet Domènec pel seu poble. Havia fet uns edificis molt macos i gràcies a ell havia passejar-se per Canet la florinata de tota la societat catalana. A més, el meu avi havia sigut un canetenc més a Canet. Havia estiuejat tota la vida a Canet, havia tingut molts amics i a més, quan va ser més gran, sempre havia col·laborat en totes les iniciatives que es feien al poble.
una de les iniciatives que es van fer és que el meu avi era molt amic de Judit, era molt amic de... era molt amic, ara no me'n recordaré, d'Àngel Guimerà. Àngel Guimerà volia estrenar Judit de Bel. I l'AVE li va fer, com aquí es veu, tot la part dels decorats, això. I els amics de l'avi de Canet es van comprometre, i l'avi també, a pintar tots els decorats. Però es veu que anaven una mica adreçats i quan va venir la gent de Barcelona, de la Renaixença, les pintures estaven per acabar-se. Tots es van posar a acabar-ho de pintar, però quan va començar l'obra, les pintures encara tacaven. Mercedes, yo te quiero preguntar por... Yo a Domènec Montaner lo recojo, lo siento a partir de su hijo Félix, que Félix era como un admirador de su padre extraordinario y admiraba muchísimo, además lo ayudaba, él estudiaba medicina, pero era el que lo ayudaba a dibujar los planos, era el que amaba la pintura y los dibujos y demás. A partir de esa relación que tenía Félix con Domènec Montaner, ¿quedó algo cuando Félix se va de Barcelona? Porque queda algo de la pérdida de ese hijo de Domènec Montaner que se va. Es una pregunta que yo tengo para hacerte porque me parece que podemos ya hacer esto como una charla para que vos porque tenemos un silencio muy fuerte las dos de por medio, no hay mucha palabra. No, a ver, tú quieres decir sí, aquí hay dos cosas. Mi padre era funcionario del Estado y desde antes de la guerra. Claro. Entonces, pues, tuvo que ir a Melilla, que está al otro lado, porque los ingenieros industriales tenían la obligación en aquel tiempo de hacer 2 años de directores de un sitio. Mi padre fue, me hace el efecto, en el 35, pensando que el 37 ya estaría en Barcelona. Pues no. Mi madre me tuvo a mí en Melilla y tardó bastante más porque durante la guerra, pues evidentemente no podía venir a Barcelona. Gracias a Dios, esto es la pura verdad, tu padre tuvo la gran idea de llevárselo todo lo que pudo a Argentina, porque si no, os hubiera perdido o yo qué sé, porque, o sea que mi padre sí que se marchó pensando que al cabo de 1 año o año y medio volvía a Barcelona y no volvió hasta el cabo de 6 años. Porque lo más sorprendente es que mi abuelo médico llegó a Argentina y nunca quiso hacer la reválida. De alguna manera tomó como la posta de su padre, del arquitecto Domènec, y empezó a hacer restauraciones de libros, se dedicó a la heráldica, hizo todo lo que no había hecho aquí en Barcelona y de alguna manera era el doctor Domènec como médico, pero nunca lo vimos curar una persona. Entonces era como raro porque estaba todo el día entre libros y trabajaba de sol a sol, metido en su mundo. Y hoy en la visita guiada maravillosa de la casa Navàs, me entero de que Luis Domènec Montaner se viene a vivir 2 meses con la familia para ver realmente cuáles eran las necesidades. Y entonces decía, otra cosa más que yo reconozco que tengo sabida del arquitecto a partir de lo que yo veía en Félix, mi abuelo. Y esa misma pasión la heredaron mi padre y todos sus hermanos. Entonces, como que la impronta de Luis Domènec fue muy fuerte para lo que fue la familia y a nosotros nos hablaban muy poco de todo eso. Y sí, Félix tenía una adoración por su padre enorme y entonces de alguna manera era como una figura que nosotros queríamos tener cerca, queríamos conocer.
y no era tan fácil viajar en aquella época. Entonces, por eso te pregunté la ida de Félix, ¿qué hueco dejó aquí en Barcelona? Pues durante la guerra, si quieres que te diga verdad, no creo que la gente se preocupara demasiado en aquel momento por los huecos de familia que se iban. Claro. Porque fue durante un veraneo que mucha gente ya estaba fuera de Barcelona i així fue. De tota manera, jo volia parlar d'una altra cosa molt important que hi havia a Canet. A Canet hi havia el doctor Maria Serra, que era molt amic de l'avi. A casa del doctor Maria Serra, que és aquest senyor, es solien fer reunions al vespre a la seva porta. Quan era molt petita vaig trobar dos senyors molt grans que després d'assegurar-se d'on era van dir: tu deus ser de Can Domènec. Diu, sí. Diu, com et trobem a faltar, perquè com que a Canet es parlava de l'avi, diu, com trobem a faltar el teu avi, el bé que ens ho passàvem, totes les coses que ens ensenyava. I després em va dir que a vegades es feien discussions entre dues persones. Si jo, per exemple, opinava que l'aire era molt millor beure-la calenta i tu opinaves que era freda i no ens posàvem d'acord, doncs molt bé, d'acord. Però si algú parlava d'algú en contra del que l'avi considerava unes coses sumament importables i que formaven part dels seus ideals, llavors podia contestar d'una manera molt brusca. I com a exemple em van posar que una vegada un senyor justificava que els alemans haguessin bombardejat la catedral... Ai, mare, deixa'm. Gràcies, perquè si no... de Reims. I el meu pare considerava que això havia sigut una salvatjada. Com que aquell senyor va intentar que l'avi digués que no, que estava bé perquè una guerra un podia destruir tot el que li donés la gana, l'avi al final va dir: passiu bé a tots, es va aixecar, però mentre sortia li va dir a un amic seu: aquest home és un salvatge. Una altra de les coses que a Canet li va agrair molt és la construcció de la Creu de Canet. La Creu de Canet també va ser impulsada per el doctor Maria Serra i l'avi la va fer. L'avi era un catòlic practicant que quan arribava a Canet, la primera cosa que feia és anar a visitar la Mare de Déu de la Misericòrdia. Ho dic perquè, com que aquí també hi ha una altra Mare de Déu de la Misericòrdia, és un altre poble que tenim com a patrona la Mare de Déu de la Misericòrdia. I a més, com una curiositat, us diré que a la sala... a l'Hospital de Sant Pau, a la sala més important que hi ha a l'edifici central, amb unes lletres gòtiques, el meu avi va posar com una oració. L'oració venia a dir que Déu beneeixi a tots els que treballen en aquesta casa i els que hi són acollits i que faci sempre que sigui un puesto de caritat. Quan l'avi va morir, en el seu testament, 2 vegades cita, ho fa d'aquesta manera. Diu, en el nom de Déu, i així es comença el testament, i després diu que, sobretot, tinguin cura de la seva ànima i regin per ell un cop mort. Aquesta creu de Canet va ser derruïda per un llamp quan l'avi era mort, reconstruïda pel tio Pere al cap de poc temps, va ser cremada o destruïda una altra vegada
pel rojo, a l'any 36, i després la creu que tenim ara és la tercera creu. Però ara parlaré de casa meva. Com va afectar aquest silenci a casa del meu pare? Doncs bé, el papà, com ja us he dit, era funcionari de l'Estat i treballava a la delegació d'Indústria i ja havia tingut una mica de cosa perquè ell parlava català. Clar, i bé, a casa no es va parlar mai de l'avi, com era, mai. Però sí que el papà tenia el costum de fer-nos caminar, no? Caminar per Barcelona per ensenyar-nos com era la Barcelona antiga. La Barcelona, i entre les coses, i quan veia un edifici de l'avi, llavors sí que ens explicava l'edifici, però tenia que veure'l, no ens anava fent explicacions de l'avi. O sigui, per exemple, ara posaré 2 exemples. Ara, això és el Saló de Cent, no? I el papà ens va explicar que hi havia 100 persones allà i que això servia a l'Ajuntament, i que l'avi havia fet la reforma perquè per l'exposició universal havia vingut el rei a Barcelona. A mi això del rei em va agradar molt perquè jo no coneixia res de reis i em va semblar molt bé. L'altra cosa que és molt curiosa, que també me'n recordo, ens va explicar més coses, és que aquesta avançada, que és la que va al Passeig de Gràcia, Consell de Cent, va dir que els barcelonins li deien la manzana de la discòrdia, perquè hi havia 3 cases fetes per 3 arquitectes famosos que tots podien estar en discòrdia. La del Cantonada és la feta pel meu avi, després ve la feta a Puig i Cadafalch i finalment la de Gaudí. De la casa Lleó i Morera. No, de la casa... Ai, madre. De la casa Lleó Morera, que ho havia dit abans bé, de la casa Lleó Morera va explicar més coses, perquè va resultar que quan la part de baix de la casa va ser comprada, això és la casa actual, bueno, més o menys, quan va ser comprada, tota la part de baix de la casa va ser absolutament total per col·locar-li una botiga, o sigui, va ser absolutament treta fatal. O sigui que d'això d'aquí, com hem vist, no queda absolutament res. El papà això li va dir que semblava mentida que l'alcalde de Barcelona hagués estat d'acord amb això. D'aquesta casa, el papà també ens va explicar una cosa molt curiosa. Al tercer pis hi ha 4 figures que expliquen els adelants que s'havien fet en aquell moment. La llum, o sigui, l'electricitat, el gramòfon, el telèfon i per fer fotos, la fotografia. I això, en realitat, formava part del que ara diríem unes noves tecnologies. L'avi, 2 d'aquestes segur, les va fer servir per les cases. La fotografia, per saber com es tenia que fer una cosa molt precisa, o sigui, feia una foto, i l'altra, la llum elèctrica, que també la va fer servir. Però
però de l'edifici que més em va parlar l'avi, i aquí sí que de la manera que em va parlar, crec que demostra una mica com era Domènec i Montaner. Bé, el meu avi no em va dir fixa't, el meu pare no em va dir fixa't amb el palau, el mac que és, no, em va dir el següent, fixa't amb l'estructura d'aquest edifici que és feta de ferro. I a més les parets són de vidre i és dels primers edificis en tota Europa que estan fets d'aquesta manera. Això de que fos un dels primers edificis verdaderament era important. I a més, que és el que va dir el papà, que per això hi ha la bòveda, com si diguéssim, no sé com li diuen, el lluernari, em sembla que li diuen. El lluernari impartit és part de l'acústica, però amb lo difícil que és amb un palau bastant alt de sostre i les parets siguin de vidres, crec que l'avi va tenir que estudiar molt, molt, molt per poder fer això. L'altra cosa que em va dir l'avi és que, el meu pare, això de l'arròs sempre ho dic al revés, l'altra cosa que em va dir el meu pare és que la paret d'esquerra del palau, aquesta d'aquí, donava antigament a l'església de Sant Francesc i estava separada de l'església per un petit pati que per lo vist no donava enlloc. Com que els pressupostos que tenia l'Orfeó per fer el Palau ja estaven molt alts, la Junta del Palau va proposar a l'avi que no fes aquesta paret de vidre, sinó que la fes de maó normal i després es pintés, perquè van dir al fi i al cap aquesta paret no la veurà ningú. L'avi va contestar, però la veurà Déu, i va fer les parets de vidre com es pot veure. Des d'aquell moment va haver-hi bastanta tibantor, això és la pura veritat, amb la Junta del Palau. Així que quan va venir el moment de la inauguració, el meu pare i el meu avi es va excusar dient que ell no aniria a la inauguració perquè havien passat diverses coses amb la Junta i que era millor, però que sí, enviaria un dels seus fills. Però no va enviar el meu tio Pere, que ja era arquitecte, va enviar el meu pare, que només tenia 18 anys. I finalment, una altra cosa curiosa del Palau és que quan van col·locar les valquíries i el cavall de les valquíries, era una estàtua que pesava molt i inclús va sortir en els diaris que aquesta estàtua cauria i que es trencaria i que això causaria un desperfecte horrible i a més era carilla perquè havia fet l'Arnau. El meu avi al final devia estar empipat i va dir mira, poseu-la i jo us asseguro que no caurà. Bé, no crec, fa més de 100 anys que està allà i no ha caigut. Això és Sant Pau. De Sant Pau el papà em va parlar molt poc, però el que va dir, em va dir, jo llavors estava fent 5è de farmàcia, l'últim curs, i tenia que fer pràctiques de farmàcia hospitalària a un hospital i em va tocar anar a Sant Pau. Quan li vaig dir, papà, me'n vaig a Sant Pau a fer pràctiques, em va dir, fixa't sobretot amb els túnels, coneixen
tot Sant Pau. I pensa que a Barcelona no hi havia metro quan el teu avi va fer això. Una altra vegada, la novetat, això. Aquestes dues, o sigui, el que em va dir el papà en aquestes dues obres són precisament com feia totes les obres Domènec i Montaner. Primer es tenia que informar ben bé de com es tenien que fer. Després tenies que fer com un croquis, pensar com la faries i finalment fes-la. Una altra cosa també important de l'Hospital de Sant Pau és que l'avi, per fer l'hospital, es va tenir que assabentar com eren els hospitals, perquè ell no havia estudiat com es tenien que fer els hospitals. Llavors va viatjar per França i per Alemanya. I molt bé, l'hospital havia sigut, o sigui, s'havia pogut fer perquè el gran mecenes Pau Gil que era banquer a França, va dir en el seu testament que ell volia que Barcelona tingués un hospital més maco que qualsevol hospital de França. I quan el meu avi tornà, va dir, no va agafar el model francès, no, va agafar el model alemany. Per això l'hospital té la separació, perquè jo vaig veure una vegada en un hospital alemany que s'havia fet abans que el de l'avi, que era no igual, però que volia fer els pavellons separats. Quan jo estava fent l'últim curs de batxiller de l'escola, a Barcelona ja s'havia començat a formar una sèrie de persones erudites que volien rebrotar el modernisme. I crec que una de les coses que va fer rebrotar més el modernisme va ser la gran campanya que es va fer contra quan l'Aener va comprar Can Fuster per tirar-la a terra. En aquell moment, moltes persones, sobretot les més importants, que devien ser Oriol Bohigas, Ainhoa de la Sart, o bé també Frederic Madrés, que precisament va ser el que va portar la campanya, van lograr efectivament, amb totes les seves propostes, que no estigués a terra Can Fuster, que vosaltres heu estat. Ells han anat a l'hotel de Can Fuster, o sigui que hagués sigut una verdadera llàstima. I finalment, l'any 1973, sí, esclar, la Nadala, el meu avi va rebre una Nadala de la Fundació Carulla i finalment aquí s'acabava el silenci. Però el silenci del modernisme, perquè el silenci de l'avi no es va acabar aquí. Quan s'acaba el silenci en un país? Quan la gent normal, tota la gent pot conèixer qui era Domènec i Montaner. I quan es fa això? Quan aquest personatge s'estudia en una escola. Doncs molt bé, fins a l'any 2015, i això sí que ho tinc perquè ho he fet amb els meus nets,
els meus nets van poder tenir per primera vegada en primer de batxillerat i el segon de batxillerat després, a Domènec i Montaner en el seu llibre d'història. I un dels meus nets em va dir: ai, àvia, anava a la selectivitat, com volien dir que llavors sí que s'havia fet un estudi, o sigui, però és el 2015, o sigui, que des de l'any 36 fins al 2015 ningú va saber de veritat qui era Domènec i Montaner. Crec que són 2 o 3 generaciones. Mercedes, en relación a esto que estás diciendo, es muy interesante lo que pasó en Buenos Aires. Los arquitectos de mi generación y una generación, unos años más, de la misma generación, pero un poco mayores que yo, no tenían la menor idea de quién era. Y las generaciones de ahora lo veneran, pero lo veneran. Nosotros estábamos caminando por Barcelona y no sé por qué nos encontramos con alguien que estaba con unos planos y preguntamos algo de una calle. Entonces me dicen, disculpen, ¿sos argentina? Sí, yo también. Entonces me dice, ¿qué haces acá? No, bueno, no sé cómo aparece el nombre de Domènec. Y dice, lo único que yo vengo a hacer acá es saber los planos de Domènec, y ella estaba recibida de arquitecta hacía un mes, esto hace 2 años. Y yo encuentro un libro de Domènec que hizo Lourdes Figueras en la Facultad de Arquitectura, más alrededor del año que vos decís que se acaba el silencio de Domènec aquí, llega también a Argentina. Y eso para mí fue, yo estaba caminando por adentro de la universidad, yo estaba estudiando en aquella época otras cosas, y paso y veo en la librería el libro ese tan conocido, que tiene la silla en la portada, Domènec, y fue para mí como un hallazgo muy grande y un orgullo muy grande. Pero esto que vos decís del silencio, después yo fui hacia atrás a preguntarle a todos los arquitectos que conozco, grandes arquitectos, y nadie tenía ni idea, salvo los catalanes. Ellos tenían idea, pero los arquitectos comunes no lo estudiaban en la carrera, tampoco. Esto lo estudian los niños que hacen bachiller. Los que no hacen bachiller no lo sé, porque mis nietos empezaron a estudiarlo. Los que nacieron en el 2001 son los que porque hay 2 nietos míos, y uno de los nietos dijo, àvia, esto sí que depende de los colegios, àvia, avui hem parlat de la política de Domènec i Montaner. Y el otro dijo, oh, àvia, ¿cuántas cosas va a hacer Domènec i Montaner? O sea pero estos 2 nietos habían nacido en el 2001. O sea que la generación del 2001 puede ser que sepa quién es Domènec i Montaner, si ha sido buen estudiante. Bueno, tota la vida de Domènec i Montaner, com a arquitecte i com tot, jo crec que va estar sostenida per dos grans columnes, que van ser la família i els amics. Perquè parlar de la família és important. Aquí està la família, aquest és el pare i la mare del meu avi. A partir de esto que estás diciendo de los amigos, yo después me di cuenta, a partir de todo esto que estuvimos charlando antes de esta charla, que tanto así los amigos eran importantes, que Domènec i Montaner era compañero de estudios de Benito Roch Mallol, que fue mi bisabuelo, el padre de mi abuela argentina. Y se conocen con Félix en un viaje de Benito, que venía a visitar a su amigo, el ya arquitecto, famoso arquitecto Luis Domènec i Montaner, y ahí es cuando Félix se pone de novio con esta hija de catalanes argentina, pero en un viaje que hace para ver, y era su viaje a la familia y a su amigo Luis Domènec, como amigo. Como amigo. ¿No? Y ahí, bueno, de ahí salgo yo. El pare del meu avi, Pere Domènec Saló, i la seva mare es deia Maria Roura
Maria Roura, bueno, no sé, Maria Montaner, Maria Montaner. Jo al final m'armaré un taco. El seu pare era relligador i també tenia una petita editorial. Era un dels millors relligadors i editorial de Barcelona. No. La Montaner i Simón va venir després. Eren uns majors. L'educació que li van donar al meu avi va ser fenomenal. No crec que cap persona hagi rebut en aquella època una formació com la que va tenir el meu avi. La part de lletres ja no li tenien que donar perquè com que s'havia passat tota la vida rodejat de llibres de tot arreu i a ell li agradava molt llegir, doncs ja es devia haver llegit tots els llibres que volia. Però la part de ciències, el meu avi, després d'haver fet el batxillerat, va estudiar a Barcelona la carrera de Ciències Exactes. Després se'n va anar a Madrid a estudiar arquitectura, entre altres motius, perquè per tenir el títol d'arquitecte aquí no es podia tenir, perquè la facultat d'arquitectura havia sigut abolida pel decret de nova planta. Així és que ell, i quan va acabar la carrera, el meu avi és aquest, i aquest d'aquí, i aquest, el de l'esquerra, exacte. I l'altre és Josep Vilaseca, que amb ell també era un gran amic aquí. Ells van fer el que ara es diria un Erasmus. Se'n van anar a passejar per tota Europa per saber com es feia l'arquitectura europea i la diferència que hi havia amb l'arquitectura d'aquí. Totes les coses que es feien, tot. I quan van tornar, van fer per primera vegada ells sols un monument, que no sé on era, però van fer un monument. Poc temps després d'acabar la carrera, va morir el seu pare. I el meu avi es va tenir que fer càrrec del negoci del pare. El que passa que va durar poc perquè després el que es va fer càrrec del negoci va ser un germà seu. Als 25 anys es casa amb la meva àvia. Maria, aquesta sí que és... Maria Roura i Carnesoltes. En aquella Nadala, després d'aquella Nadala que va rebre el meu pare ens va deixar uns escrits fets parlant de la seva mare. I després hi va dir, una de les coses que va dir era que la seva mare havia sigut a casa seva sempre molt estimada i que havia sigut molt important en tota la vida de la família. Ell ho va expressar d'una manera que deia que havia sigut estimada i valorada. Efectivament, devia ser així, perquè el meu avi també en el testament per 2 vegades diu que sobretot els seus fills, en 2 coses diferents, tinguin molta cura de la seva mare. Com a demostració que això més o menys devia ser veritat, us dic el següent. A Barcelona, al carrer Caspe, feia una calor horrible un dia i el meu germà, el meu marit i el meu cunyat van decidir treure's l'americana i anar
a dinar sense americana. El meu pare, quan els va veure, va dir el següent: però què feu sense americana? Això a casa del meu pare, que era el meu avi, no hagués pogut ser mai, perquè això era una falta de respecte a la senyora de la casa, que tota la vida havia sigut molt estimada i valorada. Esclar, la meva mare, que era la que li tocava ara el jaleo, va dir: ja, ara, Enric, no et preocupis, aquests nois pobrets tenen molta calor i a mi no m'importa. I així es va acabar la qüestió de les americanes a casa. I ara sí que parlaré de l'oncle Ramon. L'oncle Ramon era un germà de la meva besàvia. Besàvia. L'oncle Ramon era germà de la meva besàvia i havia sigut acollit a casa dels meus besavis per un motiu familiar que els seus, etc. Però havia sigut acollit. I quan es va independitzar va formar la Muntaner i Simón i va tenir molts diners. El tio Ramon va ser també molt important amb totes les coses de l'avi. Tant quan va treballar a la seva editorial com quan li va encarregar molts edificis, com per exemple la Muntaner i Simón, l'edifici de la Muntaner i Simón, que està al carrer Aragó. La família del tio Ramon i del meu avi tota la vida havien estat molt units. Aquest és el castell de Santa Florentina, que tothom, que va ser propietat de Ramon Muntaner, quan havien recuperat la casa forta de Canet, que havia passat a altres mans i finalment ell la va comprar perquè havia sigut dels seus avantpassats. Com que el tio Ramon sempre estava fent festes, la família de l'avi sempre estava convidada. Una vegada el tio Ramon va voler convidar el rei Alfons XIII i Alfons XIII va dir que sí. I tota la família de l'avi va estar convidada. Les meves ties, evidentment, van voler estrenar uns vestits fantàstics, però el gran problema que hi havia a casa és que no hi havia cap mirall de cos sencer. Llavors el van col·locar en un racó del primer pis. Però el meu avi es va enterar, va pensar i va decidir que ell no aniria a aquesta festa perquè hi havia una persona en el Seguit Real que ell no li volia donar la mà. I perquè no hi haguessin problemes en aquesta festa, ell no aniria a Santa Florentina. Va pujar a Santa Florentina i va dir al tio Ramon que ningú de la seva família aniria a aquesta festa. No sé el que va contestar el tio Ramon, això no ho sé, però quan va arribar a casa seva els va dir a la família que ja es podien fer que no aniria ningú de casa seva a la festa que donava el tio Ramon. El disgust que van tenir les meves ties va ser una cosa fenomenal, perquè al cap de, em sembla que van ser 30 anys o alguna cosa per l'estil, o 20 i pico, bastant 20 i pico, perquè va ser el 1930, quan la mama estava recient casada amb el meu pare, li van explicar aquesta història, quan ella s'estava mirant també en el cèlebre, això,
Diu, és que fixa't el que va fer el nostre pare. Ens va prohibir anar a una festa que hi havia el rei. Vale. I ara parlaré del moment pitjor de la vida del meu avi. El moment que se li va morir el seu fill petit. De este cuento, cuando se muere su hijo Ricardo, muchos años después, mi padre tenía muchos nombres. Su nombre principal era Ricardo, después Pedro, después Luis, después Benito. En Argentina no era común tener esa cantidad de nombres. Y siempre le preguntábamos, papá, ¿por qué tenés tantos nombres? Deja. Y él no explicaba nada. Con el tiempo, yo me doy cuenta que los nombres de mi padre son puros homenajes a su abuelo, o sea, a su padre y a su abuelo, porque era Ricardo por el hijo de Luis que había muerto, Pedro por Pedro, Luis por el propio arquitecto. O sea, Félix era un homenaje caminando, la vida entera fue un homenaje hacia su padre, y de alguna manera eso lo fuimos percibiendo y teniendo, pero de repente fue como tuvimos una revelación de un montón de cosas a medida que nos fuimos acercando a la obra, porque vos decís, para las generaciones la obra de Domenech empezó a tener importancia, pero para nosotros empezó a tener importancia saber quiénes éramos, sin ningún mérito, pero entender desde el genio tremendo que tenemos todos nosotros, que somos de un carácter muy fuerte, con muchas convicciones, esto de decir, aunque sea la fiesta del rey no más, bueno, eso, por supuesto, con otra envergadura, ni hablar, no hay ningún rey en el medio, pero esta certeza de que hay cosas que van bien y otras que no van bien, y no da igual de qué se trate. Todo esto yo creo que viene de la marca de Luis Domenech. Estoy segurísima, y con el tiempo me voy asustando porque cuando escucho en los proyectos de las casas de Luis Domenech Montaner y las peleas que tenía con este cliente por esto y él cómo defendía sus cosas y tal, es como verlo a mi abuelo Félix y es como ver a mi padre. Es como que la marca de la familia, y también la heredamos nosotros, lo veo en mis hermanos, lo veo, y es muy, muy fuerte ver cómo esa línea familiar nos ha marcado tanto, ¿no? Així que el meu avi, en memòria del seu fill, va fer aquesta estàtua, aquest bust, i el va fer també Arnau. A l'altra banda, bueno, no. Aquí veieu a l'hospital, en el pavelló de Sant Rafael, hi ha aquest àngel, com es veu allà dalt de tot, i hi ha un àngel. En la Biblioteca Nacional de Buenos Aires crea la materia de la restauración de libros que no existía en la Argentina, y alguna vez yo me encontré una vez especialmente con una alumna, después que mi abuelo había muerto, y dijo, se lo llevó todo, porque él no explicaba ni cómo mezclaba los papeles cuando los deshacía, él le enseñaba la base, él explicaba algo, pero había un montón de cosas que no se podían explicar porque tenía que ver con creo no haberme perdido en lo que decís, que es la pasión, y eso otro no tiene palabra, o sea, hay algo que queda fuera del lenguaje, que es el amor por sus alumnos, por la enseñanza y por lo que hacen, ¿no? Que está por encima de todo esto, y nosotros lo vimos, vuelvo a decir, a partir de mi abuelo, después uno se entera de las cosas de Luis Domenech y uno dice, claro, de ahí lo saca. I ara us explicaré una anècdota que també explica una mica com era l'avi. Aquí veieu el Domenech i Montaner a l'escala de l'hospital.
de l'hospital, quan estava mirant això. Resulta que els professors de la Universitat de Barcelona, per donar classe, portaven jaqué, igual que ara, igual. Exactament igual que ara, Perquè, bueno, de tanto a tan poco. És la meva opinió, això, perquè ja sóc una mica gran. Vale. Pues resulta que un dia el Domènec Montaner va comparèixer a la universitat vestit normal, com ara, com aquesta fotografia. No és d'aquell temps, no vol dir res, l'he trobada jo. Bueno, i anda, Domènec, però què fas? Com és que vens així? Què et passa? I el meu avi va dir, mireu, un arquitecte té que vigilar les seves obres i normalment tenim que anar pels envans i anar d'un lloc a l'altre i llocs que són perillosos i tal i qual. I francament, les cuetes del jaquer molesten molt. I algun dia podem tenir un entrebanc i causar-nos una cosa d'aquestes. Amb la qual cosa, quan ve els arquitectes no tenim per què portar el jaquer, perquè venim de fer feines que no els poden portar. No sé com va acabar allò del jaquer, però l'avi va dir que els arquitectes no tenien que portar jaquer. Ja està. Jo ara et deixo amb el dibuix i tot el que vulguis, que no és cosa meva. Per supuesto. La història, el dibuix. Aquest és les ensenyes catalanes. És un llibre sobre tot dibuixat que va fer el meu avi. Y eso lo hicieron Félix y el arquitecto. Y bueno, y fue un libro que lo hicieron en el 36, ahí veo. Estas son las tapaderas de un libro que me dio María Rosa. Ajá. Sí que és d'abans de la guerra, sí. Perquè me la va una cosina, o sigui, una tia. Una hermana de mi padre. Sí, una tia meva va venir de l'Argentina fa anys, perquè aquesta senyora és morta, Déu-n'hi-do el temps que falla, perquè les coses passen molt ràpides. Va venir de l'Argentina i em va regalar aquest llibre. De ese libro hay otro ejemplar que yo lo conseguí para donarlo, pero no lo pude traer y hay otro más. Así bueno. que son la paciencia misma de ese libro, la investigación que tiene y todo lo que han hecho es un libro fantástico. Así que bueno, hay algo que han hecho padre e hijo juntos y que siempre nos da ese orgullo. Así que, bueno. Una altra cosa que volia dir, que és que al parlar de Pau Font de Rubinat i parlar dels llibres que va fer l'avi, és molt important que un amic, després de la mort de l'amic, sigui capaç d'editar un llibre que ell havia fet. Va ser l'Harmonial d'Armes, l'Harmonial General de Catalunya, que va obtenir, si no me'n recordo, un premi, però no me'n recordo de qui va ser. Li van donar un premi. De l'Harmonial actualment, jo he intentat buscar-lo però no l'he trobat. Ja està. Si teniu alguna pregunta... Una pregunta. No sé si, Cristina, ¿quieres añadir algo más? No, lo que a mí me sorprende, que creo que ya lo fui diciendo, es cargar con un silencio y también con el dolor de la partida de Félix, que fue muy duro, también fue muy duro aquí el silencio, pero el dolor del silencio uno lo va de alguna manera sanando con este tipo de cosas, y cuando va juntando partes del rompecabezas de la historia y entiende de dónde viene y hacia dónde va,
qué es lo que está haciendo con todo esto que recibe. Y yo creo que uno tiene que estar muy agradecido y además el que puedan ocurrir estas cosas, que uno tenga la oportunidad de saber todo lo que nos callaron y no nos dijeron en su momento y poder hablar de todas estas cosas son muy sanadoras. Yo agradezco muchísimo la posibilidad de esta participación porque lo primero que yo dije, yo de Luis Domènech Montaner, tengo poco para decir, pero mucho sentimiento y mucho orgullo, y el orgullo es algo que uno puede de alguna manera procesar y multiplicar. Así que yo agradezco enormemente este espacio. Obrirem ara el torn de preguntes. Com hem començat, sabeu que normalment acabem a les 9, com que hem començat 10 minuts tard ens allargarem 10 minuts més. Trenco jo el gel i després us passo el torn de paraula. Jo us volia fer 2 preguntes. A mi queda la curiositat, xafarderia pura i dura, de saber com era el Domènech i Montaner persona. És a dir, ens hem d'imaginar un Domènech i Montaner estirat per terra, jugant amb els fills, amb els nets, rialler, treballant sempre. És a dir, com era el caràcter de Domènech i Montaner realment? Algo que a mí me sorprendió muchísimo, que es de las pocas cosas que mis abuelos contaron cuando se casaron y se fueron a vivir a la misma casa del arquitecto. Cuando ellos llegan y se van a vivir viven en la misma casa, cuando mi abuela llega, María le da las llaves de la casa. Esto contado por Augusta, tú me dirás si es así. No, oye, yo no había nacido. Ah, claro. Bueno, pero tal vez tienes por oídas. Y que le entrega las llaves de la casa y dice: Augusta, esta es tu casa. Desde hoy tú administras todo. Esta generosidad de recibir a una persona que viene del extranjero y Luis y María eran un bloque en familia, y todo esto tiene que ver con la cabeza de la familia que era Luis Domènech Montaner. Era generoso y era una persona enormemente trabajadora. Yo no lo puedo afirmar, pero esos pocos cuentos, y mi abuela lo quería enormemente, y ella de alguna manera nos inculcó con muy pocas palabras la calidad humana de Domènech y cómo fue tratada ella como extranjera, como dueña de casa, que la hicieron sentir dueña de casa. Ella tuvo a sus 3 hijos, porque María Rosa Tota creo que nació después que murió Luis Domènech, me parece. Sí. 3 de sus 4 hijos los tuvo viviendo con él, y para ella fue como un padre. Entonces, tampoco se hablaba tanto porque el que no quería que se hablara era Félix. Félix no podía con la palabra, no podía, porque el dolor era más grande que el amor en algún punto, ¿no? Entonces, pero ese lugar de privilegio que ellos tuvieron en la familia Domènech Montaner, ella como una hija más, eso habla mucho de quién era Domènech, ¿no es cierto? Mercè, vostè no sé què en recorda, què en recorda no perquè no hi va aconseguir, però què li van explicar, no? Aquesta personalitat de Domènech, un personatge estricte, afable, amb dues coses. Jo diria que Domènech Montaner va ser un treballador empadernit. O sigui, si tu veus totes les coses que va fer, o sigui, penses que no dormia, ni menjava, ni anava enlloc. Perquè, a més de les 3 coses que he explicat, havia anat als Jocs Florals, havia fet totes les, encara que evidentemente te ayudó mucho tu padre, havia dibuixat per tot arreu, havia fet tot escrits en els diaris, entre ells el cèlebre cosa per una arquitectura nacional, que aquest és un dels que va fer com la cosa perquè comencés el modernisme. Però bueno, va fer dibuixos a totes les capçaleres dels diaris. Què més va fer? No sé. I què? Quan descansava? I també va tenir una altra virtut que és molt difícil, va saber delegar.
i va saber delegar i va saber escollir les persones que anaven bé amb el seu caràcter, perquè cadascú té el seu caràcter. I ell era però molt d'aquells que, ojo, aquí hi ha una ratlleta, fes el favor de desfer-ho tot i tornar-ho a fer. Era així. I ell va tenir arquitectes que el van ajudar, entre ells el seu fill Pere o el seu gendre, el que estava casat amb la tia Dolors, en Guàrdia, i aquests sempre van estar que el que ell deia. El que sí que sabien és que quan ell feia una cosa, perquè això alguna vegada havia passat, si havia fet tot una paret i a dalt de tot o al mig hi havia dos cosetes que ben bé no lligaven i una sortia una miqueta, deia, què fa allò allà? Feu el favor de desfer la paret i tornar-la a fer. Quan parlava amb els artistes, això ja era diferent. Perquè els artistes van molt així a la seva, però va escollir els que li anaven bé. I ell diu, jo vaig parlar amb algun artista, això que deia que feia un croquis, i tots enteníem de seguida com volien. Però en cas que no volgués, també li deia, repeat please, torna-ho a fer i torna'm a fer com jo vull. O sigui que ell delegava, però vigilava, perquè sí que va delegar, però per exemple, si el mateix Arnau li va fer el cap aquest, que no sé si va ser per d'això, era perquè de fet es trobaven bé, perquè repetien, perquè esclar, si tu una persona que no estàs d'acord amb ell, no vas fent-li totes les coses a darrere, dius, bueno, busca't un altre perquè jo ja n'estic tip, i no, ell sempre anava amb els mateixos. Jo això li trobo moltíssima. O sigui, considero que saber delegar i saber trobar qui et vagi bé pel teu gènere és una cosa verdaderament diferent. La segona de les preguntes que a mi m'agradaria traslladar-li en aquest cas és a la Cristina. Parlaven molt del silenci, no? I si la Mercè ens parlava del silenci aquí, no vull imaginar com devia ser el silenci a l'altra banda de l'oceà. Jo no sé en quin moment, si tu sempre has estat conscient de qui ha estat Domènec i Montaner o en quin moment te n'adones que el abuelo, que es así como le llamabais a Domènec en casa, que el abuelo había sido quien había sido, ¿no? Y te introduzco otro tema, si quieres ya lo añades en tu respuesta, las alianzas que sé que juegan un papel importante en esta historia, ¿no? Sí, las alianzas y las joyas que tenía mi abuela, ahí se lo nombraba, porque ella tenía un águila muy bonita que había diseñado el arquitecto, el abuelo, y entonces teníamos un palco en el Teatro Colón y nos turnábamos las nietas, y cada vez que nos tocaba, y lo único, más que ir a ver la obra de arte o el ballet o la ópera o lo que nos tocaba, queríamos ver el águila. Y entonces era, ¿me la vas a prestar cuando crezca? Y no, a mí primero. Y era la pelea por a quién nos iban a prestar, a cuál de todas nos iban a prestar el águila. Y por eso yo tengo un recuerdo tan fuerte. Y las alianzas era algo que uno no podía dejar de mirar. Yo ya tenía como 17 años cuando me pongo de novia con el que está ahí, que es mi marido, y lo primero que le dije cuando conoció a mi abuelo, vení que quiero que veas las alianzas. Un hombre que trabaja en el campo, que no tiene ni idea de lo que es una joya, que subió ordenadamente, tenía 19 años, haciéndome caso a ese mausoleo que era el lugar donde trabajaba mi abuelo, para ver las alianzas de Luis Domènech. La cara de este chico, decía, ¿pero cómo? Pues son dos cuerpos que están y de repente desaparece todo, y era una maravilla modernista increíble en los dedos de mi abuelo y de mi abuela, por supuesto. Y entonces, en esos momentos y en ese mausoleo, ahí sentíamos a Domènech presente, porque había mayólicas de restos de obras que se llevó Félix cuando se vino a América. Él se llevó pedacitos de todo lo que pudo. Y uno entraba ahí y no entendía nada. Y eso, no, decía él no explicaba. Un poco como decía Mercedes, que tampoco se hablaba del abuelo en sí mismo, pero eran cosas que estaban ahí.
y eran cosas muy valoradas por él. Y de a poco, cuando fue más fácil viajar, porque antes viajar era como más complicado, y además mi padre trató de volver a Europa, pero siempre tuvo una excusa para no volver mientras pudo. Porque no volvió porque no quiso, porque 2 veces devolvió pasajes, una vez habían sacado el barco, otra vez el avión, y nunca, no, siempre tenía una excusa para no volver. Yo creo que él no volvió, y además por un tema político en Argentina, él finalmente muere en un momento de la política argentina muy difícil, y la semana anterior a su muerte nos junta a nosotros, a los 3 mayores, nos dice: en este país va a correr mucha sangre y yo no estoy para verlo. Y a la semana siguiente tuvo un infarto y murió. Yo creo que mi padre no estaba para perder o para recuperar aquel dolor que a los 16 años tuvo que vivir cuando se tuvo que ir de Barcelona. Y aparte de ese silencio, que también mi padre lo ayudaba a dibujar a Félix, pero Félix, o sea, su padre, era un poco más solitario. Para mí él no perdió nunca el contacto con quien era su relación con el abuelo. Era como un mundo que él tenía privado en el que no entrábamos. Él estaba metido en su mundo. Él estudió historia argentina, sabía más que los historiadores, hizo libros fue un editor de libros extraordinarios, o sea, heredó un montón de cosas que se llevó de aquí, heredó la pasión, y todo lo hacía perfecto, todo. Era un detallista, era exactamente todo lo que uno va recuperando, y uno dice: ¿por qué no nos contó? ¿Por qué no nos dijo? Mi padre habló muy poco de su abuelo, él vivió con él. Bueno, mi padre era muy chico cuando muere Domènec, tenía creo que 4 años, pero los cuentos familiares tampoco nos llegaron demasiado. La que hablaba un poco más era Augusta, contando lo agradecida que estaba con la familia. Pero, así que ¿cuándo descubres que Domènec es Domènec o la importancia de Domènec? ¿Lo sabes desde siempre? No hay un momento. Siempre supimos que el abuelo era alguien importante. Y a medida que fuimos creciendo y sabíamos que era un arquitecto, y cuando el modernismo empieza a recuperarse, bueno, también mis tías viajaban y fue de a poco, no fue un día, eureka, ¿quiénes somos? ¿No? Fue de a poco. Pero hasta que uno no toma contacto no tiene la dimensión. La primera vez que yo vine aquí, que fue, no me acuerdo el año, pero vos también te acordarás porque estuvimos juntas, con la época que estaba Lourdes Figueras, de directora del Lourdes hace mucho tiempo que murió. Del Museo de Canet. ¿Tú te recordes? ¿90? Sí, en los 90. Estaba fa molt temps, que va morir. Sí, supongo que en esa época, en los 90 seguro. Ahí fue que yo vine sola, porque tenía que hacer unas cuantas cosas. Él no me acompañó, y yo estuve con Lourdes, vine a Barcelona y estuve al lado de ella todo el tiempo y no podía cerrar la boca. Entonces, en los años 90 yo ahí me di cuenta de quién era el abuelo que uno ya quería por las joyas, por las alianzas, pero uno no sabía que era este monstruo, ¿no? Que no dormia ni descansava, que quasi no necessitava ni comer. Aprofitarem, com dèiem, aquests minuts finals. Si algú té alguna pregunta, alguna curiositat que avui voleu que resolguin la Mercè i la Cristina, ara és el moment. No? M'estranya, perquè avui les tenim aquí i ja és moment de xafarderies, de curiositat. No? Algun comentari, alguna... Ho deixarem... Va, Dolors, estava esperant, home. Bueno, es una pregunta de Cristina. ¿Tú sabes cuántos años vivieron en Barcelona tu padre, no, tu abuelo? Mi abuelo vivió desde que nació. ¿Aquí cuánto tiempo estuvieron? ¿Cuando se casaron? No, ellos siempre vivieron acá. Mi abuelo... No el Domènec, el Félix. Félix. Cuando se casó... Fue a buscar a Augusta, Argentina, y se la trajo a Barcelona. Nunca dejó de vivir en Barcelona. ¿Cuánto tiempo estuvieron antes? ¿Cuántos años antes de la guerra? ¿Cuántos años antes de la guerra? Y más o menos, no sé. Y más o menos casados habrán estado, mi padre tenía 16, 20 y pico de años. ¿Y vivían
en la casa de... Vivían con Félix, En la calle vivían con Luis, con el arquitecto, en la misma casa. ¿En la calle de Caspe? No, yo creo... Los que vivíamos en Caspe éramos nosotros. Pero el piso de Domènech y Montaner vivía en Barcelona. Sí, era en la avenida Diputación. Ahí vivía mi padre. Y ellos vivieron 20 años en el piso este. Yo sé que es la única dirección que le conozco a mi padre en Barcelona. Vale. ¿Cuánto tiempo? No te lo puedo decir, pero era ahí. Pero vivieron, sí, claro, muchos años hasta la guerra. Vale. Si algú té alguna pregunta més, és moment de fer-la ara i si no ho tancarem. Ho deixem aquí. Doncs bé, agrair infinitament a la Mercè i a la Cristina que ens hagin acompanyat. Ha estat un luxe escoltar-vos. Jo crec que hem après moltes coses d'aquest Domènec, que n'hem llegit tots tant i que aquí a casa bastant en parlem d'ell, però ens venia de gust acostar-nos una miqueta amb ell, així que us agraeixo molt, molt, molt. Ha estat un luxe poder-vos escoltar. Muchas gracias a ustedes. Aplaudissos.